Avui practicarem la tirada de llargs. Recordeu que els passos llargs tenen aquest esquema: 3 puntejos i un canvi. Les sardanes de 7 tirades tenen aquesta estructura i a l'hora de ballar-les, tant les dues primeres de curts com les dues primeres de llargs, les ballem seguides. Seguides vol dir que no ens aturarem entre les dues tirades, però sí que pararem al final de la segona tirada i acabarem amb els peus junts. Ara practicarem els passos llargs i ballarem les dues primeres tirades de la tortada de Banyoles. Què hem de saber abans de ballar la tirada de llargs? Doncs que començarem amb els peus junts, perquè així vam acabar la tirada de curts, amb els peus junts, que així que puntegem aixecarem els braços i els mantindrem durant tota l'estona i quan acabem els abaixarem. I a l'hora de puntejar sortirem amb el peu dret. Ai no, amb l'esquerra. O potser amb el dret. I com sabem amb quin peu hem de començar a puntejar? Doncs ens hem de fixar en la tirada anterior. Ens hem de fixar en quin sentit acaba la tirada anterior. Si acaba anant cap a la dreta o si acaba anant cap a l'esquerra. Si acaba anant cap a la dreta, sortirem puntejant amb el peu esquerre. Si acaba anant cap a l'esquerra, sortirem puntejant amb el peu dret. La tirada de curts la vam acabar anant cap a l'esquerra. Sortirem amb el peu dret. Ara em podeu seguir per ballar. Jo estaré de cara com si fos un mirall. Els moviments que vegeu a la part dreta del mirall els haureu d'executar amb la vostra dreta. Aquesta sardana està dedicada a la tortada de Banyoles. Heus aquí la protagonista. Si la voleu degustar, podeu anar a Banyoles i comprar-ne una, o si no, us deixo el link de la recepta a la descripció.